participar, a part d'això, per si coneixeu més gent o... Durant tot el mes d'octubre es farà un taller, l'objectiu del qual és crear un diàleg per representar-lo al centre cultural. Aquesta és la intenció del taller Cartes Compartides. El diàleg serà creat a través de fragments de cartes, correus electrònics i missatges de mòbil dels propis participants. Les inscripcions per poder participar són a la biblioteca, al casal de joves o al casal de la gent gran. És un projecte de participació, és un projecte que s'inicia recollint fragments de correspondència, tant anònimes, pròpies, com del gènere epistolar, com també de la nova correspondència. Estem parlant de correus electrònics, Facebook, WhatsApp, SMS, com a través de la distància ens comuniquem els uns als altres. Com extreure la part més humana, la part més sensible, la més comunicativa, la que d'alguna manera tots ens sentim identificats.